L'Hospitalet coopera. L'espai de les entitats i moviments socials de la nostra ciutat que lluiten per un món local més just i sostenible. La Federació d'Associacions de Veïns de l'Hospitalet de Llobregat, l'Associació de Veïns de Bellvitge i el grup ecologista La Saboga van presentar el novembre del 2008 la plataforma per a la conservació de la zona agrícola de l'Hospitalet i contra l'especulació immobiliària. La plataforma neix per oposar-se al projecte de reordinació urbanística de la zona de Cal Trabal, al costat de l'Hospitalet de Bellvitge, que s'inclou en la segona fase de cobertura de la Gran Via. Els veïns s'oposen al fet que l'última zona agrícola que queda a l'Hospitalet sigui urbanitzada. Cal Trabal és el terreny de 43 hectàrees que limita amb la Ronda de Dalt, l'Hospital de Bellvitge i la zona esportiva de la Feixa Llarga, un espai on trobem la darrera zona agrícola d'una de les ciutats amb més densitat de Catalunya i d'arreu d'Europa, l'Hospitalet de Llobregat. Per saber-ne més, parlem amb Ricard Gutiérrez, portaveu de la Plataforma per la Conservació de la Zona Agrícola de l'Hospitalet i contra l'especulació immobiliària. Benvingut, Ricard. Hola, bon dia. Per començar, quina és la frase que defineix les vostres lluites? Una frase que d'alguna forma es pugui identificar. Bé, nosaltres sempre considerem que les nostres activitats de la plataforma, com que és un grup molt passional, molt mogut per un ideal, que és la conservació del nostre patrimoni històric, natural, de les nostres signes d'identitat, com és el cognom de la ciutat, que és de Llobregat, doncs som com una mena de pop, com una mena d'aquest mena d'invertebrat marí amb moltes potes, que fa que, malgrat algun moment de la lluita algú pugui defallir, sempre hi ha una altra pota disposada a lluitar i a seguir endavant. Un pop que bé, que no defugeix, que no amaga el cap, sinó que està allí per defensar allò que creu que és seu i que és de tots, que és el nostre patrimoni. Un pop que lluita per conservar una zona agrícola de l'Hospitalet, la darrera. Naixeu l'any 2008, ja ho comentàvem, amb quin objectiu principal i una mica com us estructureu a nivell de plataforma? Bé, la plataforma, com dic, és un grup obert en el qual nosaltres decidim reunir una sèrie de sensibilitats que venen doncs, a nivell particular, membres del Consell Municipal de la Sostenibilitat, com en el meu cas, professionals de defensa de la natura, ONGs, gent del món associatiu, tots sota la mateixa premissa de que ja tenim prou de totxo, ja tenim prou de zones urbanes a l'Hospitalet i que el que volem és que una zona que estava planificada com per ser un parc urbà, una zona agrícola, que no volem que es converteixi en res més que no sigui això. I aleshores doncs, decidim d'organitzar-nos per lluitar i que l'Hospitalet per fi, alguna vegada, deixi de ser la tercera ciutat més densament poblada del món després de Bombai i de Calcuta. No ens sobren les zones verdes, no estem en disposició de construir-ne més blocs. Per tant, aquesta és la nostra lluita i hem tingut moltíssima bona acollida per part de tota la població que ho veu amb força simpatia. Cal Trabal és una peça clau per garantir l'accés de la ciutat al riu, un projecte que ja s'ha començat a desenvolupar aquest any i que preveu la construcció de 2 dreceres per a vianants i bicicletes. El diumenge 11 de setembre, més de 250 persones van estrenar el nou accés al Llobregat amb la caminada de la Festa Major de Bellvitge. Les obres de condicionament del camí encara no han finalitzat, però el nou camí d'accés al riu ja és transitable i ja es poden veure nombrosos ciutadans a peu i en bicicleta. L'estat dels terrenys de Cal Trabal, que abans ocupava el dipòsit de vehicles de la Guàrdia Urbana, havia provocat les queixes dels veïns de la zona, qui ara asseguren que Cal Trabal encara està amenaçat des del punt de vista mediambiental i defensen que també es tregui l'aparcament provisional que s'ha habilitat a l'Hospital de Bellvitge, un aparcament que obstaculitza el camí que encara està en obres. Ricard, parla'ns sobre la situació actual de la zona agrícola de Cal Trabal i quines són les propostes de conservació i també de reivindicació d'altres espais que feu, no?
Sí, efectivament, nosaltres des de que vàrem començar a treballar en la protecció d'aquesta zona hem tingut diverses línies d'actuació. No hem parat mai, malgrat que hi hagi alguns moments en els quals hem visualitzat més la nostra actuació, sigui coincidint doncs, amb l'avinguda dels Reis Mags, amb el qual fèiem algun acte reivindicatiu lúdic, o excursions amb la Festa Major de Belvitge, etc. Sempre hem anat treballant també des del punt de vista científic, d'investigació i de reivindicació del que era allò, fins i tot presentant una proposta de projecte. En el moment actual hem aconseguit una d'aquestes fites, una de les fites que proposaven del principi, que era que l'Hospitalet no estigués tancat al riu que li dóna nom i no estigués tancat a la connectivitat amb el Baix Llobregat. Això s'ha aconseguit mitjançant aquest camí provisional que, no obstant això, encara s'ha de finalitzar. Esperem que, si no hi ha res de nou abans de final d'any, a efectes administratius de tancar la contracte. Sabem del cert d'un dels membres de la plataforma que s'han reunit ara a principis de novembre, que això és així, que s'està pendent d'executar i que esperem doncs, que a final d'any estigui això solucionat. I la bona notícia, és que el propietari dels terrenys de l'actual aparcament irregular de la zona, que és el Ministeri de Foment, ha dit que no vol cap vehicle a la zona. Per tant, es fa ressò de la nostra reivindicació i ja podem avançar en primícia doncs, que no hi haurà vehicles i que el camí serà finalment un camí peatonal, un camí per anar en bicicleta, un camí ple d'arbres i un camí per gaudir-ne d'aquest accés al riu, lliure d'aquests vehicles que tenen altres indrets a la rodalia per poder ser acollits. Molt bona notícia que fa referència a Cal Trabal i també des d'aquesta plataforma reivindiqueu altres espais. Sí, efectivament. Pensa que l'Hospitalet, la Marina de l'Hospitalet, és a dir, tot el tros que és del Taig, és part també de la nostra història. No? Tenim elements de masies molt rellevants, encara, algunes en perill de destruir-se. Una d'elles és situada just al sud de l'autovia, que és la masia de la Torre Gran, on hi ha un dipòsit de recollida d'aigües pluvials, un espai que queda en el límit del nostre terme municipal, amb el que antigament també havia sigut nostre fins a principis del segle XX, però que ara és de la zona franca, i que és un espai que hauria de ser recuperat per l'accés també al riu dintre d'una xarxa de camins d'anar en bicicleta que té tothom. Una zona que a l'altra banda del Prat de Llobregat doncs, és freqüentada per centenars de persones, gairebé milers, durant les èpoques lúdiques de vacances, caps de setmana, etc. I aquí és una zona gairebé abocada al fet de que s'hi produeixin activitats irregulars. Hem de mirar d'integrar aquests petits espais perimetrals en un conjunt i de les petites peces fer-ne una de gran que sigui la porta a lo que seria el delta del Llobregat, a tota aquella gent que hi podrà arribar, que pugui arribar en metro, en bus, en bicicleta des de la ciutat de Barcelona. És important, no?, conservar aquests espais verds, aquesta zona agrícola, però és important, aquesta importància vosaltres ja la veu observar el 2008, quan es va crear aquesta plataforma, però potser aleshores doncs, hi havia més al cap doncs, el fet d'invertir en totxos, com tot just comentàvem, o el fet de crear negocis amb aquelles terres que un té, no?, en aquest cas com a municipi. A hores d'ara tothom es replanteja les coses, o com a mínim hi ha molta gent que s'ho està replantejant i s'adona en compte, no?, del tema de les energies renovables són necessàries, el tema de cuidar el nostre entorn natural és important, no?, es revaloritza. Efectivament, penseu que, òbviament, ara ningú li passa pel cap de posar un concessionari de cotxes de gamma alta en una zona que és un parc, perquè ens respirem, perquè la gent que s'està recuperant a l'Hospital de Belvitge pugui anar a passejar, pugui tenir un element que li permeti una millor recuperació, que no l'amuntament de malalts que veus a l'entrada, al parterre d'entrada de la pròpia residència, perquè no tenen cap més lloc per anar a estirar les cames, per anar a respirar una mica. El fet de poder veure uns arbres, unes flors, caminar una estona en el que és natura, en el on te sents algun ocell cantar, malgrat el soroll de l'autovia. Escolta, això és qualitat de vida, és millorar la nostra... I atenció, tenim una part d'aquests terrenys que són públics, que són ja de titularitat pública, no estem parlant que hem d'anar a expropiar la gent, no, hi ha una petita part, però significativa, que són terrenys que ja es poden adequar, que són aquests del camins i alguns altres del voltant. Ara sembla ser que per fi, després de la nostra pressió, es farà una proposta, un programa i una mena de pla per mirar de fer un projecte en el qual la visió que se tingui d'aquest conjunt sigui una visió més propera al ciutadà, més ambiental i no tant de totxo i de tipus comercial com abans. Ho celebrem.
Caltraval? Què és això de Caltraval? Ah, sí, els camps aquells al costat de la residència. Què volen fer, què? Blocs de pisos? Sí, home, poc que queda de la zona agrícola i de com era l'Hospitalet abans i ens hauran de treure per fer-hi blocs. Una mica així, pel desconeixement de com es deia la zona aquella, que tothom ha vist entre la Ronda i l'Hospital de Bellvitge, començava la sorpresa primer, la indignació a continuació i la mobilització tot seguit. Una mobilització que ha dut els veïns de la ciutat a lluitar per la preservació de la darrera zona agrícola de l'Hospitalet, per la zona de Caltraval. Ricard, parlen sobre les diverses i repetides mobilitzacions socials que ens han dut a terme i una mica també què preveieu d'ara endavant. Sí, la veritat és que hem tingut molta sort de tenir aquí una gent que estem molt orgullosos de ser de l'Hospitalet. Jo soc nascut a Santa Eulàlia, visc a Sant Josep, i jo recordo d'haver anat amb la meva mare a comprar vegetals, fruites, allà on està ara un gran centre comercial a l'altra banda de l'autovia, no? Això ja no hi és. Però encara tenim un tros d'aquest passat nostre, d'aquest signe d'identitat que deia jo abans, de la nostra història en directe. No hem d'anar al museu, l'estem veient allà. Aquelles masies ens estan parlant d'on venim. I per saber on anem hem de saber d'on venim. I on venim tenim allà a l'aire lliure una mena de museu natural que és la zona agrícola. Una zona agrícola que és història, però també és futur, perquè allí tenim una eina d'educació ambiental perquè totes les escoles de la segona ciutat més important de Catalunya no hagin de travessar 150 quilòmetres al nord o al sud per anar a visitar el que és una carxofa, el que és un canal amb una granota o el que és un collverd. No, ho podem veure aquí mateix, anar a peu, anar en bicicleta, anar en metro, en una època en què no estem per fer despeses, que no estem per tirar emissions de CO2 a l'aire. Tot això ho tenim. Tenir aquesta mena de diamant en brut a casa nostra, ostres, és un fet que no tothom té. Això fa 20 anys ho van entendre molt, molt clarament els municipis de la comarca veïna, el Prat, Viladecans, i van apostar. I ara són realitats, i la gent diu, ostres, que bé el camí a la platja del Prat. Fa 20 anys no estava així. Dintre de 20 anys Caltraval, òbviament, no estarà així, estarà molt millor, tindrem unes zones per passejar, els malalts es curaran més ràpid, els nanos podran anar a visitar allí les masies, veurem els canals amb les granotes, veurem el falcó peregrí com caça damunt d'aquella zona, perquè amb la lluita de Caltraval, i això és una altra primícia, hem aconseguit que la Unió Europea hagi incorporat la zona agrícola de Caltraval en l'inventari de zones d'importància internacional com a part que és del Delta del Llobregat. Déu-n'hi-do, no? A hores d'ara, gràcies al treball de la plataforma conjuntament amb Depana, amb SEO BirdLife, i això ha sortit aquesta setmana a la premsa, la zona agrícola de Caltraval passarà a ser protegida dintre de la xarxa Natura 2000 i a hores d'ara això vol dir la garantia de la seva preservació futura tal i com està. Per tant, és un treball que ha costat anys, hem estat treballant molt a l'ombra, mentre que fèiem aquestes mobilitzacions populars amb tractors, amb gent allí sobre el terreny, netejant escombraries, tallant el camí, fent actes de divulgació. A la bajada treballàvem en tot això i ens ha vingut del reconeixement des de fora. No som nosaltres que ho hem dit, és que ens venen de fora a dir, senyors, teniu un patrimoni molt important, ens interessa els d'Hospitalet, els de Catalunya i els d'Europa. Doncs moltes felicitats per aquestes conquestes i endavant amb aquestes lluites. Ja n'hem acabat amb aquest espai. L'Hospitalet Coopera sempre el comencem amb l'apartat de frase i l'acabem amb la imatge, la fotografia, que en aquest cas comparteix en Ricard i que podreu trobar a la nostra pàgina web a www.sicom.cat. Ricard, quina és aquesta fotografia que ens descrius? El maig de 2009 van fer una manifestació molt important amb un tractor per primer cop a l'Hospitalet des de feia molt de temps, en la qual més de 500 persones vam anar caminant des de la plaça de l'Ajuntament fins a la zona agrícola. I en allà van fer un mural que volíem que veiessin des del cel, que veiessin des de les alçades, no? I que el mural, dibuixat per gent amb unes cartolines blanques, deia SOS, socorro, Caltraval, estem aquí, necessitem el vostre suport, necessitem la vostra ajuda. Bé, sembla ser que algú ens ha escoltat, sembla ser que anem pel bon camí i aquesta imatge irrepetible de tot aquest munt de gent amb el tractor pel carrer fent la marxa i al final dibuixant aquest SOS amb la plana del Baix Llobregat pel fons és aquesta imatge que voldria destacar. Doncs moltes gràcies, Ricard Gutiérrez, portaveu de la Plataforma per la Conservació de la Zona Agrícola de l'Hospitalet de Llobregat i contra l'especulació immobiliària, per haver compartit el que sou i el que feu. Moltes gràcies, Ricard. Gràcies a vosaltres. Ha estat un plaer.
Més informació sobre l'entitat protonista d'avui a la seva pàgina web sense les 3 W salvemlazonagrícola.blogspot.com. Un espai realitzat per Damià Caro amb el protecte tècnic de Jordi Cartés. No tampoc